A la compareixença habitual que des de divendres fan els alcaldes dels quatre municipis confinats a causa del brot de coronavirus, els quatre alcaldes i alcaldesses dels municipis confinats han anunciat aquest dilluns que demanaran al Departament de Salut que confisqui i utilitzi el nou edifici de la Mútua Igualadina del carrer Sant Carles, a Igualada, que s'està enllestint i que encara no s'ha inaugurat i que disposa de 90 places disponibles. Però veient els passos que poden venir i tenint en compte els missatges que ens arriben de les autoritats sanitàries i dels experts epidemiològics, creiem que el més positiu en aquests moments és que sol·licitem la posada a disposició per part de les administracions d'aquest equipament privat perquè pugui ser destinat a hospital de campanya. De moment aquestes places no es necessiten, ha afirmat Castells, però en les properes setmanes, si els casos augmenten, podrien ser d'utilitat. De moment, reitero i repeteixo, en aquests moments no fa falta. No sabem per això si d'aquí unes setmanes farà falta, per tant, millor prevenir que curar, mai més ben dit, i que, per tant, posar a disposició de tots els ciutadans i ciutadanes de la Conca aquest equipament que ajudaria, si fos necessari, a alleugerir la càrrega de l'Hospital d'Igualada. En aquesta compareixença, Castells també ha expressat un missatge de suport i de calma a les persones confinades als quatre municipis i ha enviat també un missatge de condol a les famílies i amics de les 7 víctimes mortals.